ser quines són les persones que ahir es va decidir a la Junta de Portaveus que foren honorades i que són les següents. D'una banda, Rafael Asensio Gandia Vidal, són, jo crec que molts els mèrits que el fan clarament mereixedor d'aquest reconeixement, tant per una banda des de la seva vessant com a mestre que ha educat a generacions i generacions, fins a la seva destacada llavor com a investigador de la història d'Ontinyent. Cronista oficial de la Societat de Festes del Santíssim Crist de l'Agonia durant molts anys, Rafa Gandia és, sense cap dubte, una de les persones que més ha publicat al voltant de l'estudi de la festa de Moros i Cristians i de les festes de la Puríssima d'Ontinyent. D'altra banda, la nostra Caixa, Caixa Ontinyent. A hores d'ara sabeu que ha sigut l'única Caixa que ha sabut mantenir la seva independència en moments especialment complicats per al món financer. De fet, a hores d'ara podem dir que és l'única Caixa valenciana. Hem de sentir-nos molt orgullosos de tindre al nostre poble i a tota la nostra comarca una entitat que ha sigut capaç de superar proves de solvència gràcies a una gestió prudent i arrelada al territori en un moment en el que grans entitats financeres caïen i no superaven els famosos stress test, una Caixa valenciana d'Ontinyent aconseguia superar-los. Pensem que han de ser reconeguts a més que mèrit. D'altra banda, Robert Saiz Micó va tindre un paper decisiu en la posada en marxa i funcionament durant els primers anys d'un col·lectiu senyer al nostre poble, com és el grup Mafeking Scout. Ha estat president de l'Associació de Veïns del Llombo i ha participat i continua participant activament a les diferents activitats de la parròquia de Sant Rafael, del barri del Llombo, etc. Sense oblidar que gràcies a ell, gràcies a que ell guardara la font dels violins, aquesta va poder ser després restaurada i tornada al poble per a el disfrute de tots els ciutadans i ciutadanes. Amb la seva distinció, el que estem és donant resposta també a una proposta que de manera reiterada havia fet l'Associació de Veïns del Llombo, en concret en els anys 2009 i 2010, i que fins avui no havia sigut escoltada. En quart lloc, una altra persona que pensem que és mereixedora d'aquesta distinció és Elías Sánchez Montero, a títol pòstum i en representació de tota l'entitat AMO. És cofundador de l'Associació de Minusvàlids d'Ontinyent, persona que ha reivindicat la igualtat i la millora de condicions de vida de les persones amb diversitat funcional. L'associació en la qual va desenvolupar la seva tasca va néixer en una etapa difícil, una etapa on la discapacitat i les persones amb diversitat funcional no estaven integrades a la societat. És una persona que crec que estimada per tot el poble i per totes les associacions i que va lluitar en tot moment pel reconeixement i per la igualtat de tot aquest col·lectiu de persones. En quin lloc, Miguel Ramos Molina, que va ser el primer secretari general de Comissions Obreres a la Vall d'Albaida, lluitador infatigable, fou empresonat en diverses ocasions pel règim franquista. Ha defensat sempre els treballadors i la justícia social. Representa una generació de persones immigrants vingudes de diferents llocs d'Espanya que han estat integrades a la nostra població i han enriquit la nostra societat i cultura aportant fins a l'actualitat la seva visió crítica i les seves reivindicacions. I finalment hem volgut també premiar i reconèixer la tasca del club de bàsquet Martínez Valls per la seva tasca a l'esport base a la nostra ciutat, per la projecció que ens dona en el món de l'esport, pel mèrit d'haver nascut amb l'esforç dels pares i les mares d'un col·legi públic i, com no, pel seu recent ascens a la Lliga Nacional. Premi al seu esforç durant anys, sense dubte, un model esportiu que seguim, un model del qual sentir-nos orgullosos i que pensem que fa clarament mereixedor del reconeixement de tota la nostra població.